bastant que els joves encara havien de fer la mili, un viacrucis que començava amb la talla dels quintos. Un any abans, els joves havien d'anar a l'Ajuntament a medir-se i pesar-se per comprovar que estaven capacitats físicament per fer el servei militar. Revivim aquest moment amb la generació que el 1985 els va tocar fer-la. Ahir diumenge a les 10 del matí va tocar a l'Ajuntament la talla i citació de quintos de Cardedeu, del reemplaç del 1984. Us oferim unes imatges i unes breus entrevistes. Locals de l'Ajuntament per fer, que s'està fent en aquests moments la talla i citació dels quintos d'aquesta temporada, i estem aquí amb uns companys i els hi farem unes petites preguntes, aviam què els hi sembla. Què et sembla a tu això del fet d'anar a la mili? Una gran putada, no? Sí? I tant. Perquè tu no vols anar-hi o que no et sembla bé o què? Entre altres coses no vull anar-hi i a més és fotre's la putada d'enviar-nos un any on els hi doni la gana. Clar, és això. Una altra cosa, ara que dius això d'on te'ls dona la gana. On t'agradaria que et toqués, a part d'excel·lent de cupo? No ho sé, la veritat, o molt lluny o molt a la vora. Per què? Molt lluny per ja no tornar més, o molt lluny doncs per poder tornar cada dia. Està bé. Un altre company aquí amb nosaltres, un altre com els diuen aquí. De moment sí. I a veure, després de les preguntes de rigor, què és el que t'han fet fer? Doncs pesar-me, tallar-me i la gorra, que deu ser una novetat. Eh? Sí, la gorra segur que és una novetat. Te la creus i és igual. Sí, a veure, el que li he preguntat a l'altre Enric, què penses tu del fet d'anar a mili? Bueno, principalment una pèrdua de temps increïble. I bueno, són idees tot el més, però pèrdua de temps sobretot. I a on t'agradaria que et toqués, a part d'accident de cupo? Home, jo a partir de Madrid i més a la vora ja estic content. Més lluny no. Més lluny no. Més lluny seria emprenyador, però Madrid cap aquí... O la part de València, cap a davall també. Sí, Madrid cap aquí, entre Alicant, València, Saragossa, i Girona i Barcelona. És això. Per mi això. Val, Mercès. Ja ens veurem a la mili, eh? Un altre company meu, perquè jo també hi haig d'anar, que està tot just ara a punt d'entrar a la cua. A veure, què penses tu del fet d'anar a la mili? Home, és un pal, no? Però si ha d'anar, no? Quin remei. Sí, no? A veure, explica'm una miqueta què et penses tu de tot això d'anar a la mili i tot això. Home, jo penso que et talla tot, no, la mili? Bueno, tot. Ja, és una pèrdua de temps, no? Vull dir que si tens projectes de treball, te'ls talla un any i pico, si és marina, depèn, no? Vull dir, t'ho talla tot, vull dir, si és estudis, fin. Ja, i què et anava a dir també, que la pregunta que els hi fem a tots, a on t'agradaria que et toqués, a part d'accident de cupo? Les franqueses. Va, el Mercès. Un company més aquí, tots estem junts aquí per fer tota aquesta talla i no sé què, d'això que s'ha de fer. I escolta'm, què penses tu del fet d'anar a la mili? Doncs a mi em fa efecte que està molt bé, no?, per segons qui, però per segons qui no m'he de tallar els estudis. Jo, com que no estudio, doncs a mi em va bé. Ja, però els treballs, perquè no sé, sembla ser que la gent, doncs, amb els treballs demanen el fet de tindre ja la mili feta per començar a treballar o coses així. Sí, però la gent que ja treballa des de...
o així, doncs, ja... A mi no em talla gens, normalment. Bueno, clar. I què anava a dir? On t'agradaria que et toqués, a part d'accent de cucu? A mi m'és igual on te'm toqui. És indiferent, i si et toca molt lluny, què? Pues, hi aniré, també, vull dir que... Sí, que hi tinc ara igualment, tant més on te'm toqui. I... Val, pues, merci. La talla dels quintos era el moment també d'al·legar motius com malalties per no fer la mili. També es feia el sorteig del lloc on acabarien destinats. Veiem ara com se les empescaven la generació del 66 i 67 per demanar pròrrogues per esquivar el servei. Entre els joves hi trobareu el nostre mediàtic Jaume Fort i el televisiu Josep Anton Serrano. Ahir s'efectuà la talla dels quintos d'enguany i nosaltres no estar a les oficines de l'Ajuntament en el moment en què es produïa aquesta talla, però sí que vàrem reunir a uns quants d'aquests quintos i els hi vàrem fer unes entrevistes. Tot seguit, si el nostre realitzador té les imatges a punt, les passarem. Sembla que encara no les tenim a punt. Ens podeu explicar una mica com ha estat? Bueno, doncs ens van enviar la carta de citació, els de la quinta del 66 i part del 66. I bueno, avui era el dia d'anar-nos a tallar i ja està, i hem anat, ens han tallat. Explica'ns una mica tot ara quan us tornaran a avisar i tot el que passarà per aquí ara. Bueno, ara hem d'esperar el sorteig. I llavors demanen abans per la gent que vol demanar pròloga, si és que s'està estudiant. I vosaltres em podeu anar? No, jo no. I tu? Jo sí. Per què? Com us afecta? A veure, comencem per tu. Home, jo estic estudiant i si no, i bueno, si no passa res, m'agradaria primer acabar la carrera. Bé, encara no ho sé definitivament, però m'agradaria en principi acabar la carrera o fer milícies. I per això haig de demanar pròrroga. I amb el handball, perquè tu estàs molt lligat, no, amb això del handball? Sí, bueno, però això és una altra història diferent. Vull dir, em trenca per la meitat, també. Però vaja, ja ho veurem. I a tu, et fa il·lusió o no et diu res, no, la mili? No, i si s'hi ha d'anar, s'hi ha d'anar. I vull dir, és un any que s'ha de passar i avall. És igual anar-hi ara com després, sí. No t'afecta en res. I a tu com t'afecta? Home, jo, si acabo cou aquest any, doncs després voldria fer un any... Faré carrera i m'agradaria fer pròloga per acabar la carrera i després, quan l'acabi, doncs anar a la mili. I quants anys demanaràs de prorrogar? Home, això ja no sé. Depèn si haig de repetir algun curs o si em va bé, doncs... I tu no ets d'aquí, oi? No, jo soc de Barcelona i no estic aquí, però també m'he anat a tallar, que soc de l'any 67, però també m'he anat a tallar el febrer, abans que aquí, encara que sigui el 67, però mira, m'he enganxat. I tu penses demanar pròrroga o no? Sí, home, perquè és tallar els estudis per la meitat. Però tu no pots anar per les ulleres. Home, si em giro per les ulleres, doncs jo no, però... Sí, és sort. I tu? Doncs jo no demanaré pròrroga perquè prefereixo fer-la abans que començar a fer coses, perquè més aviat la tinguis, millor. Perquè si vols anar a treballar a algun lloc, sempre et demanen que has de tenir feta la mili. Després, on us agradaria anar a vosaltres? On us agradaria que us toqués? Home, si s'ha de fer, el més a l'hora possible, o en un lloc que no et collin massa. I marina, res, no? Home, és mala sort que et toqui marina. Esperem, espero que no em toqui marina. I a tu? Home, jo si ha d'anar, doncs a la vora. Tots el més a la vora possible, no? Sí, el més a la vora possible, esclar.